Doncs aquesta activitat d'RSC que farem avui forma part d'un conjunt de programes de foment de la participació en el voluntariat que té el Consorci de Barra d'Olcerola i amb els que pretén treballar conjuntament amb entitats de diferents tipus, també veïnals, empreses i ciutadania, que per això, per donar-los una possibilitat d'implicar-se i participar de forma activa en la conservació del parc. El proyecto Coca-Cola en voluntariado es que nos ceden 16 horas al año para poder hacer voluntariado en entidades sociales. Y lo que hacemos es colaborar con entidades sociales para proyectar el voluntariado. Doncs aquest és un projecte molt important per Espacim perquè a partir de les aliances que creem amb entitats públiques com el Parc de Collserola i empreses privades doncs permet donar visibilitat a l'associació i que col·laborem amb la inclusió comunitària i en el manteniment del parc. Entonces secas platas y azudas, y azudas. Ho repetiríem o no? Sí, seguir. Sí? Seguir, clar.